Molt bona vesprada i benvinguts un dia més a Fem Esport. Benvinguts ja este divendres on anem a conèixer tota la prèvia d'un cap de setmana que es presenta amb partits apassionants i que poden ser definitius per a diversos clubs de la nostra comarca, com per exemple per al Proinveni Units pel Bàsquet Gandia en Bàsquet o per a la Unió Esportiva Tavernes en Futbol, a més també de conèixer el que va ocórrer a nit o ahir per la vesprada en el trinquet de Bellreguard en eixes finals del segon trofeu de Mancomunitat de Municipis de la Safor, tant en la final de l'espai d'elit femení com en la final de l'espai masculí. Així, doncs, pues, comença Fem Esport. Fem <fixi> Esport. I comencem amb el Proinvent units pel bàsquet Gandia, que demà a partir de les set i mitja de la vesprada disputarà un partit que, com deien, pot ser definitiu en quant a la classificació del conjunt Gandia en el grup EB de la Lliga EVA. I és que, com ja els hem contat en més d'una ocasió durant aquesta setmana, i també, la veritat, que en la setmana passada, si el Proinvent units pel bàsquet Gandia demà guanya el seu partit front al servigrup Benidorm, serà ja de forma oficial i matemàtica campió del grup EB de la Lliga EVA. I això què vol dir? Doncs bé, que estarà ja de forma també oficial i matemàtica classificat per a la fase d'ascens que encara no se sap on serà la seu d'on es jugarà el grup del primer Units pel bàsquet gandia, però sí que estarà en una d'eixes fases. I, a més, també serà moment per a la directiva del Units pel bàsquet gandia, del club gandia, de demanar també ja de forma oficial que volen ser seu. Ja els vam dir fa unes setmanes que des del club anaven a demanar ser seu d'una de les fases, al igual que l'any passat, i dins de la dificultat de poder ser seu perquè és molt estrany que es repetisca dos anys seguits, cert és que la gran experiència, la professionalitat viscuda, bueno, i la experiència viscuda també fa pràcticament un any en el pavelló municipal del poliesportiu de Gandia, a més de la gran festa que es va viure, li dona molts punts al Proinveni Unís pel Bàsquet Gandia per a poder repetisc, ser seu d'aixa fase d'ascens. Per això, serà més avant, l'important és que demà, a partir de les set i mitja de la vesprada, tot el món està més que convidat a anar al pavelló. I quan dic convidat, pràcticament ho dic de forma literal, perquè des de la directiva de l'Units pel Bàsquet Gandia han obert una, un ampli ventall d'opcions per anar o gratuïtament o de forma molt barata, els conte. Els que tinguen un fill o una filla que siguin jugadors de la cantera de l'Units pel Bàsquet Gandia, els pares i mares, acompanyats de xiquets pagaran tan sols un euro per l'entrada. La segona opció és conèixer a un soci o una sòcia i aquesta persona tindrà un dos per un perquè tots els socis i sòcies o abonats i abonades tindran un dos per un, una entrada gratuïta per al seu acompanyant en este partit. I la tercera vessant, bueno, pues tindrà menys de 16 anys, tots els menors de 16 anys entren de forma gratuïta a veure el partit. Una festa que s'arredonirà, a més, amb eixe vi d'honor que faran des de les 6 de la vesprada, des del club, amb tots els patrocinadors, siga, el, lo gran que siga, diguem, el patrocinador de cara al club, però tots estan convidats a un vi d'honor i, evidentment, després a viure la grandíssima festa que, de segur, viurem tots junts al pavelló municipal del poliesportiu de Gandia. Per a analitzar aquesta situació, bueno, i més preguntetes que li hem fet, hem tingut, eh, parlem, avui, en res, en uns segons, tenim el preparador, el segon entrenador i l'escouting del Units pel Bàsquet Gandia a Manu Herrera. El sentim. Y seguimos como les de hoy parlant del parlante el Básquet Gandía que además llega a ser ya de forma oficial y matemática campeón de este grupo EVE de la Liga Eva. Y para analizar el partido de más Felicia previa del partido de más con siempre al analista del Unispol Básquet Gandía pero esta vegada así al plató a Manu Herrera. Manu muy buenas tardes. Muy buenas tardes. Por fin en el plató. Por fin. Ya era hora. Teníamos ganas de que estuvieses por aquí Exacto. Teníamos ganas de no poner el vídeo Que pones en redes y de que nos contases Directamente a nosotros el, el partido de este fin de semana Partido vital, mañana, sobre todo por eso ¿no? Porque se puede ser ya de forma oficial campeón Exacto, partido donde nos jugamos ser campeones De, de esta liga regular y donde esperamos de que la afición esté con nosotros y que nos apoye, como siempre hace, pero con un pasito más. Group Benidorm, un equipo que esta temporada quizá no está al nivel de la temporada pasada, no sé si me equivoco o no, quizá está un escaloncito por debajo, pero que sigue siendo siempre muy complicado. ¿no? Sí, los últimos años vienen siendo un poco irregular, pero los últimos partidos fuera de casa ha competido muy bien y donde ha dado sorpresas mayúsculas, entonces tenemos que tener mucho cuidado con ellos. ¿Cuáles son sus puntos fuertes? Sus puntos fuertes son la línea exterior, es un equipo donde depende mucho del tiro de tres, en la ida lo paramos muy bien, parando a sus exteriores vitales y nada, esperemos que volverlo a hacerlo este sábado. Eh, jugar contra Avenidor siempre tiene ese cáliz eh, especial, ¿no? es, podríamos decir que es uno de esos clásicos de la Liga Eva. La pena es que es un clásico y no se ha pasado a Ale Plata, pero eh, sigue siendo uno de esos clásicos de la, de la Liga EVA. Yo no sé si le tenéis vosotros especial ganas o cariño. Las dos cosas. Es un amor-odio que les tenemos, porque siempre fuera de casa allí nos ha costado siempre ganar. Los últimos años, quitando este año, hemos perdido. En casa sí que lo tenemos un poco más controlado, pero sabemos que en cualquier momento, en cualquier cuarto, te puede dar la vuelta y te puede cumplir la vida. Me imagino que vosotros en el vestuario habláis ya, o no, no, no lo sé, pero entiendo que sí, de que se gana y, y sois campeones de liga. Quiero decir, ya se empieza a nombrar lo de ser de liga, no de grupo, de ser, eh, se empieza a mencionar lo de que, podéis, que sois campeones o que lo vais a ser en breve. Sí, claro, nosotros ya es un objetivo que tenemos a corto plazo y, y queremos cerrarlo cuanto antes. Queremos que este sábado sea y marcarnos otro objetivo. Lo bueno es que la, la tensión se mantiene Porque aunque ganéis mañana No os podéis relajar porque tenéis que ser Locales en ese hipotético en, Enfrentamiento contra Giri Exacto, eh, lo bueno le tiene este año Lo bueno era que hemos tenido De que el grupo EA Siga compitiendo y que nos juguemos Ese primer puesto para competir en Gandía Es un, una, un buen aliciente Para seguir compitiendo y marcarnos un objetivo Y no dejarnos llevar las últimas dos semanas ¿Cómo estáis? ¿Cómo llegáis vosotros a mañana? <laughs> Llegamos un poco como el partido de la Ida. Llegamos un poco entre algodones, jugadores un poco tocados, mermados, ya deseando tener ese parón dentro de dos semanas, pero bueno. Estén los que estén, lo hemos demostrado de que las bajas son importantes, pero hay que suplirlo y lo hemos hecho durante el año y mañana no será menos. Rafa Llopis eh, se lesionó, en, creo que faltaban nueve segundos, ¿no? El del partido en el que se lesionó. Venía de una racha muy buena, es más, aquel partido creo que fue de los mejores del partido. Se lesiona a falta de nueve segundos y a priori ese mismo día, charlando con él en la entrevista que le hicimos, no le dio excesiva importancia a aquella, aquella lesión. Al, con el tiempo hemos visto que era más importante de lo que parecía. ¿Cómo está él? Sí, nosotros pensábamos. De que era un simple golpe, no sería nada grave, y sorprendentemente para nosotros, poco a poco fue a más. Y nada, está muy bien, está trabajando con la parte del físico, la parte del preparador físico, y esperemos llegar como, como Vera. Esperemos que llegue para el último tramo, bien físicamente. Y bueno, esperemos que nos sume porque estaba en una fase muy buena de la temporada y esperemos que se enganche. Él sabe de la importancia que es para nosotros, entonces él está trabajando muy bien y esperemos que, que llegue. Último tramo, nos referimos a ya el partido de ese contra Yiria, a lo mejor puede estar contra Vegastri. Claro, nosotros hacemos referencia al partido de, como tramo final a Vegastri. Uh -huh. Ahí tenemos de que esperemos. Probable madera de que todo el mundo esté bien, no al 100%, pero sí para entrar en rotación y coger buenas sensaciones de cara a ese hipotético partido contra el otro primero del otro grupo. Que a priori todo apunta a que será, que será, se, será Yiria. Eh, eh, contigo no, no hemos tenido la, la oportunidad de charlar así tranquilamente en plató o incluso en, en, el, mismo, en el mismo pabellón. Eh, ¿Notáis? Desde la afición y desde la directiva. Ya no la plantilla, que estoy seguro que sí. Pero ¿notáis que, este, que todo el mundo tiene ganas de que este es por fin sea el año? Sí, hay muchas ganas, pero ganar es muy difícil. Y eso la gente a veces no lo valora. El otro día, leyendo un post de un entrenador de, que les pasó, parecido del Castellón, de Liga Femenina, la gente se acostumbra a que tienes que estar arriba. Y la gente lo da por hecho y no es así. Nosotros. Este año ha sido muy difícil por lesiones, por la liga, y es un año donde nos estamos dejando todo para conseguirlo. Y queremos de que la afición lo valore este sábado y que esté con nosotros en el pabellón, porque no es nada fácil. Claro, hay, hay veces que, bueno, pues el último partido contra Jorge Juan, ¿no? Ganas de 30, esto lo, lo teníamos hecho antes de empezar y nada más lejos de la realidad. A pesar de ser colista el último partido, se tiene que luchar y se tiene que trabajar igual. Exacto, porque todo el mundo quiere ganar a Gandía. Al final Gandía es el referente, el año pasado estuvo a las puertas de subir, este año está haciendo una temporada magnífica y todo el mundo no tiene nada que perder contra Gandía, porque dan por hecho que le van a perder, pero nosotros sí que tenemos esa presión de que tenemos que ganar. Porque eh, esa es la presión que se nos está poniendo y, y es muy difícil. Lo que venía diciendo antes. Ese me imagino que es el aliciente que tiene Benidorm. Benidorm ya clasificatoriamente ya no se puede meter entre los dos primeros, pero entiendo que el aliciente es venir a ganar al líder. Exacto y venir a, a fastidiar la fiesta. Al final los equipos donde no se juega nada y van a, a la pista a un equipo donde se juega a ser primero, o se juega a algo, al final es eh, fastidiar la fiesta porque no tienen ser el equipo que propicie esa fiesta. Entonces tiran a alargarlo, me imagino. Ya para terminar, hay un cambio muy grande del año pasado a este año, muy grande en cuanto a ti como persona, Mano Herrera, y es que todo el mundo echamos de menos el Monte Fuji. ¿Qué ha pasado con el Fuji? Te has trasladado, ya no lo tienes en casa. ¿Qué ha pasado con el Fuji? Pues bueno, hablando, hablando con Raúl, el, el que se encarga de todas las redes sociales y todo el marketing del club, me dijo que este año buscásemos otro fondo, otra estancia de la casa donde enseñarla. Y nada, al final fue simplemente eso. Sigo manteniéndolo, al final es... Es algo característico de, de mi novia y lo tenemos en casa. Pero Raúl me pidió que le enviásemos el fondo. Pero bueno, si, si la gente lo pide, puede volver. Puede volver. <laughs> puede volver. Bueno, pues Manuel, muchísimas gracias por estar con nosotros. Mucho ánimo para mañana. Y eso sí, ya que estamos aquí, vamos a enviar un mensaje para la afición claro, sí. para que vengan mañana todos en masa. ¿no? Esa es tu cámara. Adelante, ese mensaje para la afición. Pues nada, invitar a todo el mundo a que venga al pabellón. El club se está moviendo, los medios de comunicación se están moviendo para que todo el mundo pueda venir al pabellón. Han puesto las entradas a un euro para los padres de, de los jugadores de cantera, entradas gratis para los, a, los socios, para los acompañantes del socio. Así que nada, esperemos de que la afición responda, como siempre hace con nosotros en este último tramo de la temporada. Y os esperamos a todos el sábado a las siete y media en el pabellón de Gandía. Bueno, pues mañana fiesta segura. Veremos el resultado, pero seguro que de inicio una gran fiesta. Muchas gracias. A ti, como siempre. I en futbol, el Club de Futbol Gandia disputarà la seva jornada número 26 d'este grup, sisè de la tercera gref, en silla. En concret, ho farà en el Vicente Morera el diumenge a les 5 de la vesprada en una nova final en allò que volen els jugadors i l'entrenador per al que resta de temporada. I és intentar guanyar el màxim de partits per a poder estar, per què no, o intentar somiar en estar en eixos cinc llocs que donen accés a la zona de promoció. Ah, una possible segona ref. Ahí tenen tots els partits de la jornada. Començarà el Torrellano front al Villarreal demà mateix a les 12, seguirà a les 5 y mitja de la vesprada a la 0 front al Patacona i el Elx i Licitano el front al Rayo i Vence. I el diumenge, atents, perquè hi han partits entre la zona alta de la taula classificatòria. El Torrent rebrà En el San Gregorio, a la Cheneta, partidas, el de tercera ref. El Jove Español jugará contra el Castellove. El Silla rebrá al Club de Fútbol Gandía en el Vicente Morera. Y ojo a este partido, Diumenche también a les 5 de la vesprada, el Mateix horario que el del Club de Fútbol Gandía, el Roda en el, la Ciudad Esportiva, Pamesa, Cerámica, rebrá al Llevant. Cuart, Frontasinque. es dos equipos que... Eh, més intenten eh, arrebatar eixa zona de promoció al club de futbol gandia tancarà la jornada, l'Oriol afronta l'Hèrcules el diumenge a les 6 i mitja de la vesprada però hem d'estar amb un ull en cada partit, podríem dir uno, atent evidentment el Vicente Morera en silla al que faig el club de futbol gandia en este partit front al silla club de futbol i l'altre, evidentment també en la eh, ciutat esportiva Pamesa Ceràmica entre el Roda i el Llevant. Qualsevol dels dos que perga seria una grandíssima notícia per club de futbol Gandia. És més, ja ho deia Adrià Fernández el dilluns passat. I és que el que perga d'aquest enfrontament començarà a tindre aquests sudors gelats i aquests por en el cos perquè se li aproparien molt tant el Torrellano en cas de victòria o el club de futbol Gandia també en cas de victòria. Estarem ben atents al que faça el conjunt blanc i blau i també el Roda o el Llevant o també aquest enfrontament del Torrent i la Xeneta eh, per la zona alta de la taula classificatòria. Això en quant a la tercera ref, però també tenim els partits de regional preferent. En la nostra mirada ahí tenen tots els enfrontaments del grup tercer de la regional preferent. Dos partits, dos que es juguen el diumenge, un pràcticament més decisiu que l'altre, encara que els dos tenen molt d'important per als equips de la nostra comarca. El Club Esportiu La Font, que rep en la plana al Sueca, un Sueca que arriba a sisè i que està en eixa lluita per estar entre els 8 equips que, que estaran la pròxima temporada en la Lliga Comunitat, serà diumenge a les 5 de la vesprada. Ara en breu els contarem una iniciativa del Club Esportiu La, la Font. I la Unió Esportiva Tavernes, que es desplaçarà a la Solana per enfrontar-se a, enfrontar -se a l'Olleria, segon contra quart, tot per decidir en eixa zona alta de la taula. La Unió Esportiva Tavernes, que ha de guanyar sí o sí, per a eh, seguir somiant entre estar entre els tres equips que juguen la promoció d'ascens a tercera ref. Sí o sí ha de guanyar la Unió Esportiva Tavernes front a un dels rivals més durs, més complicats d'aquest grup tercer de regional preferent, com és la Lolleria i a més fent-ho a casa en eh, la Solana, en un partit dificilíssim. I els parlàvem d'una iniciativa que havien portat a terme des del Club Esportiu La Font. Miren a les seves pantalles. Si parlàvem d'aquesta iniciativa, d'aquesta campanya de l'Unís pel Bàsquet que en dia, la Font també fa una campanya per intentar omplir la plana. Així és com fan, és com s'han de fer les coses per omplir un camp de futbol. Des de la plana diuen que tots els jugadors i jugadores de la cantera, de la base, de la pedrera, tenen dos invitacions totalment gratuïtes per aportar a qui ells vulguin. Per tant, qualsevol jugador de la cantera, de la pedrera, té una doble invitació, dos entrades gratuïtes per a veure este partit del diumenge a les 5 de la vesprada en la plana front al Sueca. Saben que tenen 8 finals en, les, en els propers 8 partits. Per a poder estar entre aquests 8 equips, mai millor dit, que estiguen en la Lliga Comunitat i volen convidar al màxim número de persones relacionades amb el Club Esportiu La Plana, amb el Club Esportiu La Font en La Plana, per a eh, animar-los i saber que La Plana és un fortí per al conjunt Fonter, per al conjunt d'Alberto Gregori, i d'esta forma és com es fan les coses, fent una campanya a través de les xarxes socials per a convidar als familiars dels jugadors de la cantera. Algú hauria de prendre nota i per què no copiarse se aquest tipus de campanyes, o la del primer Unispel Bàsic d'en dia, per intentar omplir els seus camps. I seguim en el nostre esport més autòcton, en la pilota valenciana, en el raspall. És que ahir es disputava el segon trofeu de Mancomunitat de Municipis de l'Asafort en el trinquet de Beirreguard. Unes finals que es jugaven, primer la femenina i després la masculina, en, eh, amb moltíssima o amb una grandíssima expectació, i on guanyaven en categoria femenina Aida i Míriam, l'equip composat de Victòria i Júlia, per exemple, per, exemple per, per cert, deia Júlia, que és de Tavern de la d'Igna, guanyàvem, deia Aida i Míriam per 25 per 10. Un resultat que, la veritat, no reflexava ni moltíssim menys la lluita que es va viure la vesprada d'ahir al trinquet, però amb la duració de més d'una hora la partida es va decidir per l'equip d'Aida i de Míriam. Al principi de la partida semblava favorir l'equip de Victòria i Júlia, però a poc a poc tant Aida com Míriam es van fer amb eixa grandíssima final. Les dues restos van estar molt encertades, per això la treta va ser decisiva en cadascun dels jocs. Miriam, amb més experiència, va estar més encertada que Júlia, degut a que la jove jugadora de Tavernes de la Veidigna afrontava el seu primer campionat a l'elit femenina en parelles. La de l'Alqueria d'Asnar es va afanyar per aprofitar aquesta oportunitat i es va avançar amb el seu joc. I a partir d'ahir va vèncer l'equip blau, com dèiem, que composava Aida i Míriam per 25 per 10. Repetim, Un resultado que no refleja el que es Babiure en el trinquete de beiré a ir per la vesprada. Después jugaban el jugaba la categoría masculina y eran Diari y Alejandro el que guañaban a la parella composada per Joan y Ferrando en una partida que prácticamente. pràcticament va ser igualadíssima fins al final i va acabar en un 25 per 20. I volem acabar este Fem Esport d'avui parlant-nos d'una iniciativa d'esta casa. I és que ja saben que complim 90 anys en este 2023 i anem a fer un fum d'actes. I un d'ells és, evidentment, un que toca l'esport i que ens agrada molt perquè, a més, som molt aficionats, com és un torneig de pàdel del 90 aniversari del grup Ràdio Gandia. Un torneig que es disputarà del 30 de març al 2 d'abril, és a dir, el cap de setmana de la setmana que ve, però però i estiguen atents a aquesta informació, este diumenge, dia 26, a partir de les 12 del migdia, s'acaba el plas descripcions del eh, torneig de pàdel del grup Radio Gandia pel seu 90 aniversari. Tres categories tenen per a poder inscriure's amb uns premis que hi ha pocs tornejos sigui, a la Rodona que es donen igual que en aquest torneig del 90 aniversari. Ja tens 300 euros per als campions i 150 per als subcampions de primera categoria. Més de 4,25 han de tindre de nivell per a poder estar en primera categoria. 150 euros de premi, 80 per als subcampions, per a la segona categoria. Tot això sempre masculina i femenina. I 100 euros als campions i 50 als subcampions de la tercera categoria. Tant en categoria masculina, com dèiem, com en la femenina. I què han de fer per apuntar-se? Bueno, pues ahí en el, en el cartell, no sé si ho veuen, en baix a l'esquerra, tenen el número de telèfon d'ITA, Ita, que és l'organitzadora junta al grup Ràdio Gandia, Ita Events. Segur que la coneixen perquè eh, fa un fum també de tornejos de pàdel. Telèfon 691 86 99 88. Vaig a repetir. 6 86 99 88. I això és el telèfon al que tenen que cridar abans del diumenge dia 26 a les, 12, del migdia per a poder inscriure's a este torneig eh, del 90 aniversari el torneig de pàdel del 90 aniversari del grup Ràdio Gandia. I un detall, entre vostès i jo, ja hi ha prop de 70 parelles inscrites. No es queden sense la seva plaça perquè va ser una festa del pàdel. Tot es disputarà en les pistes de pàdel del club de tenis de Gandia i, evidentment, este torneig és possible Gràcies, entre altres, al a l'Hotel Tres Ancles, a Moi Motor, al Pub Dublin, a la fisioteràpia Marescolano Escolano i a Nationale Nederlanden, així com a l'Ajuntament de Gandia, amb la seva marca Brilla Gandia. Evidentment, també, el Club de Tenis de Gandia, que és on s'organitza, i Ita Events, que és la grandíssima organitzadora. Vaig a repetir el telèfon, per si de cas, 691 86 99 88, amb premis a part dels dos campions, per a tots, perquè en el cartell posa que n'hi ha un welcome pack, però ve a ser pues, bueno, una bolsa en premis amb, amb regals de benvinguda entre vosaltres, vostès i jo. I fins així, bueno, este torneig, abans del diumenge a les 12. No s'ho <totipos> I fins ací este fem esport d'avui divendres la veritat que tenim ganes de cap de setmana no anem a negar-ho, necessitem a descansar després d'una setmana esgotadora precedida per les falles però recorden que demà estem en directe a Telesafor en eixe partides entre el Primer Niunis pel Bàsquet Gandia i el Servi Grup Benidona. a partir de les 7 i quart de la vesprada més o menys començarem a contar-los el que de segur estic serà el partit que dóna la grandíssima victòria al Grup B de la Lliga Eva al conjunt Gandia i també tindrem per exemple el pregó de la Setmana Santa, el diumenge de matí o després del bàsquet, també la presentació del passió de la Setmana Santa. De la Santa. Així és que no parem a Telesafor. Això de descansar tampoc és que ens vagi massa bé per la nostra salut. Disfruten d'este cap de setmana. Recorden que tots els resultats es tenen a les nostres xarxes. En Facebook, la pàgina de Facebook Ser Deportivos Gandia i en Twitter, la pàgina de Twitter arroba Deportes Gandia. Disfruten del cap de setmana i fins al dilluns.